Actuacions com aquest vermut musical dels artistes Bernat i Paula han format part del Malivert, la festa popular d'hivern de la Garriga. La jornada, organitzada per l'associació Saligarda, busca integrar valors com el respecte i la tolerància dins l'oferta cultural del municipi. Aquest model de festa està basat en una oferta cultural potent, crítica, amb capacitat de criticar i de fer unes propostes de transformació general del món en què vivim, i també de combatre totes aquestes violències que generen aquests espais d'ocis, que podrien ser doncs, les violències masclistes, LGTB-fòbiques, el consum desmesurat de drogues, d'alcohol, etc. La Saligarda va néixer fa 6 anys amb l'objectiu de transformar la Festa Major d'estiu, un esdeveniment que l'organització veu més pensat per atreure el públic extern que no pas una cita creada tenint en compte el veïnat del poble. Tot i que consideren que aquesta transformació no s'ha assolit, ara es plantegen treballar per crear una alternativa cultural, crítica i participativa a llarg termini. És una mica de llarga durada i ho haurem d'anar treballant amb les diferents activitats que anem proposant, però bàsicament és això, buscar activitats, concerts o xerrades o no sé, convidar artistes concrets que busquin també d'alguna manera i comparteixin aquests objectius amb nosaltres. Un dels pilars d'aquesta nova proposta ha estat la revisió del protocol antiagressions masclistes i LGTBI-fòbiques, un protocol que ja existia, però en el que ara s'hi han implicat tots els membres de l'entitat i que s'ha donat a conèixer al públic aquest dissabte. D'aquesta manera es vol generar un espai segur perquè tothom pugui gaudir de l'oci i la cultura popular.